Àngel de la son, de les ales blanques i els cabells daurats. Va baixar la terra a fer dormir els nens, però no tenien son i estaven desvetllats. No volien dormir, no volien dormir, que volien jugar. L'àngel de la son de les ales blanques se'n va anar volant. Volant.